Doncs és una excel·lent notícia, però és una excel·lent notícia incompleta, perquè avui han arribat una part dels exiliats, han pogut tornar amb les seves famílies, s'acaba una etapa de patiment, però hi continua havent tres exiliats amb el risc que quan tornin siguin detinguts. D'aquests tres, el president Puigdemont, Lluís Puig, són diputats. I per tant la meva obligació és preservar-ne tots els drets i garantir que el Parlament per ells sempre serà un lloc segur. El que volem és que retornin juntament amb el conseller Comín, que vol dir que prevalgui la democràcia, que prevalgui la llibertat, i hem de continuar treballant en aquest sentit. Però avui és una bona notícia. A mi el que m'agradaria també, com a president del Parlament, i n'hem parlat amb la mesa, i en vam parlar amb la mesa, d'obrir en els exiliats que han tornat a Marta Rovira, que recordem que va marxar essent diputada del Parlament de Catalunya i portaveu d'Esquerra Republicana, aquell 22 de març de l'any 18, el diputat Rubén Wagensberg i Josep Campmajor, Jesús Rodríguez i Oleguer Serra, obrir-los les portes del Parlament de bat a bat. Aquella gent que s'han compromès amb la llibertat de Catalunya, el país els ho ha de reconèixer, i a mi m'agradaria poder ser un instrument per aquest reconeixement, obrint les portes del Parlament de Catalunya i retent-los el reconeixement que es mereixen, gent compromesa amb la causa de llibertat d'aquest poble. Ho farem en aquests termes. Ells han tingut un exili molt dur, de vegades un exili que ha passat inadvertit, i quan tornen a Catalunya han de tornar al país, no només amb les seves famílies, sinó les institucions per la porta gran. I el que ens agradaria és que el Parlament, metafòricament, fos aquesta porta gran de reconeixement d'allò que han fet, de gent compromesa amb la causa de Catalunya que han estat perseguits injustament per haver defensat unes idees legítimes pacíficament. I això, per nosaltres, és absolutament lloable i ho hem de posar en valor. Però volem que sigui diversos actes, no els farem tots de cop, perquè també tenen agendes complexes, però actes que tinguin el màxim nivell de solemnitat. Volem traslladar això, aquest no és un exili a nudir, sinó que és un exili que comporta moltes coses i que és un exili del qual el conjunt de la nació se n'ha de sentir orgullós. Se n'ha de sentir orgullós el conjunt de la nació i, per tant, buscarem els mecanismes per fer-ho possible.